Hola, soc Álvaro Bonet, artista plàstic, i estic aquí per la presentació del llibre de l'Amat Baró, On es deixa la falç. D'aquí un moment entrareu al meu univers de formes. Hi ha bastanta obra per a poder observar el que faig. Per a mi l'art és una necessitat, suposo. Vull dir, és a partir d'elements que vas veient i te van donant uns resultats i vas treballant. Vull dir, ni més ni menys. És una sèrie de sensacions, una sèrie d'inquietuds que has d'expressar. Sensacions i saber connectar a l'altra gent la sensació que tu tens a l'hora de fer-ho. Bookland com a concepte me pareix interessant. Vull dir, se'n surt del convencional i a la vegada pot donar oportunitats que en altres mitjans no tens entrada. Per això m'hi vaig implicar i quan me van demanar que fes la il·lustració vaig estar molt agraït a l'Amat i al Jordi perquè és un projecte que pot tindre força i pot estar molt bé. El poemari de l'Amat m'ha paregut molt interessant d'il·lustrar. No ens coneixem personalment molt directament, però hem connectat i això és important per la confiança que pugui haver i la interrelació entre ell, l'obra meua i la d'ell. Però és una obra que té pes i està molt bé. Per al llibre he utilitzat un treball que tenia entre mans, que era en base d'estampació i gravat, que em va parèixer plàsticament interessant per al llibre de l'Amat. Vam utilitzar quadres de les obres que havia estat fent i d'esta manera compaginar els enquadres en la poesia de l'Amat i al final ha quedat un treball bastant redó, bastant interessant. Ante tot demano a la gent que s'impliqui i que col·labori en el projecte de l'Amat i la il·lustració meva perquè tindran una bona recompensa de poder gaudir d'un bon llibre, d'un bon poemari.